Així és com començava el dia des del santuari de Caral, encara la neu present. Aquí al santuari, la boira, els núvols baixos tapant la ciutat de Berga i aquest ambient fred a tot arreu. Tot i la presència d'alguns núvols, avui les temperatures han baixat i força i, com veiem, la boira a estones també engolia fins i tot el santuari. I, en canvi, aquesta sortida de sol, aquesta imatge accelerada des d'Amposta, un panorama ben diferent amb aquest cel clar, sense núvols, però això sí, com dèiem, a tot arreu el que ha passat és que la temperatura ha tirat cap avall. En alguns casos amb un cel clar i en altres amb més núvols, com és el cas des de Roses, que sortia el sol amb aquest mar de núvols baixos que els hi ha costat una miqueta de trencar-se. Tot això amb unes temperatures molt baixes, de ben segur que ja ho han notat a primera hora del matí, han baixat entre 4 i 5 graus les temperatures a primera hora des de molts punts del territori. Anem a veure, abans de veure aquestes temperatures, la sortida de sol. Ha sortit el sol avui des de Roses a les 7:54, veiem en aquesta imatge des de Roses, i a les 8:02 des d'Alcanar. I es pondrà, com veuen, cap a les 6:15. Avui en quart minvant amb aquest 52%. Ara sí, repassem les temperatures de primera hora, baixes, fredes, molt baixes a alta muntanya, amb ambient molt i molt fred. Aquests 14 graus sota zero a Das, alta muntanya, 16 graus sota zero a Boí, a Espot, però també veient aquestes pastilles de color blau, aquestes glaçades que han arribat en altres sectors de les comarques interiors. 4 negatius a la Panadella, 3 de negatius a Ulldemolins, 2 de negatius a la Granadella i només aquests valors més suaus a tocar de la costa, els 6 graus de Cabrera o els 5 graus de Barcelona. Avui una jornada d'estabilitat després de la neu que, sens dubte, el que va fer és canviar la situació. Moltes imatges, moltes fotografies les que anem rebent i aquestes que són espectaculars perquè són a vista de dron. Millor imatge que veure la Cerdanya, en aquest cas l'estació de Masella, amb tota la neu, amb aquest tou de neu més d'1 metre en molts punts del Pirineu i Prepirineu. Això són imatges d'ahir, ja amb una jornada més estable i tots aquells que volien aprofitar per esquiar, però molta precaució perquè el risc de llau es manté de 4/5. Per tant, no cal dir-ho, només esquiar a les zones que estan regularitzades per les estacions. I un dels efectes també de la neu i de la pluja, aquests salts d'aigua, aquestes rieres que ens comentaven, per exemple, en aquest cas, el torrent Mal, a la zona del Moianès, normalment baixa sec i, en canvi, la bonança i el canvi que ha fet aquestes pluges que han estat ben distribuïdes a la majoria de comarques i també, mira, una altra imatge des de Tavertet, el salt dels tiravolts, que ens deia que feia temps que no baixava i, per tant, bona notícia pel que fa a la neu, bona notícia també pel que fa a la pluja i anem a veure què és el que ha de passar de cara a les properes hores. No donem aquesta situació moguda per acabada perquè tenim molt aire fred i això encara ens pot portar algunes sorpreses. De moment, aquesta tarda, cota neu, 400 metres. Anirem veient on la situació es pot complicar una miqueta. No és el cas de les comarques de Tarragona, amb vent de mestral, amb sol, i tot i que fa sol, la veritat és que costa que pugi la temperatura. Hem començat molt avall, hi ha tot aquest aire fred i, per tant, la temperatura li costa de pujar. Però aquí sí, veiem aquests ruixats fins i tot en forma de neu, zones pròximes al Montseny, punts de la Garrotxa, Collsacabra, Guilleries, ruixats puntuals, però en aquesta cota neu baixa, avisos activats en aquest sentit del Servei Meteorològic de Catalunya. I núvols gairebé només en punts de la Vall d'Aran, nord del Pallars. A la resta, cap a ponent, mantenim el sol, però també amb unes temperatures que els hi costa de pujar. Com dèiem, tot aquest aire fred ens pot portar sorpreses. Aquesta tarda, cota neu 400, però sobretot ens volem fixar en aquest mapa d'avisos de demà. Demà, la cota neu baixarà encara més avall, al matí pendents d'aquestes precipitacions en aquest sector, començant per les comarques de Girona, desplaçant-se cap a la costa central, cota neu 200 metres, puntualment pot arribar a nevar al mateix nivell del mar. No és una nevada tan intensa com la que vam tenir, però sí que, com veuen, la cota neu tira cap avall i, per tant, demà haurem d'anar seguint aquesta situació minut a minut. De cara a la tarda, les precipitacions es desplaçarien cap a les comarques de Tarragona i, per tant, en aquest sector interior també pot nevar en llocs on no és tan habitual. Acabem amb dues fotografies dels neu, d'aquests efectes, d'aquesta bona visibilitat d'avui. Això, veient el Puig de les Morreres, mirant cap al Port del Comte. Molta neu i una imatge una miqueta més curiosa. Sembla que aquí els rasos de Peguera els hi costava una miqueta sortir al balcó. Que tinguin bona tarda. Fins ara.